L'objectiu d'aquestes activitats esportives era que, més enllà de protestes i manifestacions, les participants poguessin celebrar el 25è Dia Internacional d'Erradicació de la Violència contra les Dones d'una forma diferent i constructiva, una jornada on gaudir de l'esport i aprendre a cuidar-se d'elles mateixes, a través, per exemple, de la defensa personal o del pilates, però també on compartir aquestes activitats amb un grup de dones on sentir-se recolzades. Cuidar-nos, de fer xarxa entre nosaltres, de recolzar-nos, de donar-nos aquest afecte que també necessitem les dones. Com estem parlant de violències, doncs tot el que tingui a veure amb la seva protecció, amb la seva guanyar i seguretat, no? I benestar també físic, emocional. Sentint acompanyada i en grup, puguis vèncer qualsevol por, qualsevol limitació, i per això també volíem aportar-ho en aquest dia, que ninguna dona es senti sola, sinó que en grup tot és més fàcil. Una jornada esportiva que va acabar amb una xerrada d'empoderament femení a càrrec de l'actriu i professora de ioga Mireia Canalda. Que avui era molt important que moltes dones ens agrupéssim, ens ajuntéssim i creéssim aquest espai màgic d'energia que sigui sanadora per tots, no? Però sobretot de recolzament. Empoderar les dones, no? Perquè estem aquí, és urgent viure, molt urgent viure, però viure tal com ens mereixem cadascuna. Aquesta era la seva tercera edició i la intenció de les organitzadores és repetir-la en els propers anys, tant el 25è com durant el 8 de març, Dia Internacional de la Dona.